Aquesta nit passen els reis i per això moltes famílies es reuneixen abans per sopar. És el cas dels castells, 20 persones al voltant d'una mateixa taula però amb una petita diferència. El seu sopar és apte per celíacs. I és que els tres fills de la Mireia Castells, la Martina, el Diego i el Mauro, són intolerants al gluten. Tots els de la família aquell dia mengen el caldo i l'escudella sense gluten. La diferència bàsica és que quan fem el caldo, la pilota, la, els ingredients que utilitzem per fer la pilota, són, estan fets amb, amb farina sense gluten. El que s'hi diferencien és la pasta. Fan una olla amb gluten i una sense, el que significa que han d'anar molt en compte per no barrejar les culleres. Sent tanta gent, eh, uh, tens que anar dient sempre repetint el mateix, sobretot la cullera de la sopa sense gluten que no vagi barrejada amb, la, amb el caldo amb gluten. És l'anomenada contaminació creuada, Apareix, per exemple, quan s'utilitzen els mateixos estris de cuina per a aliments amb gluten i sense, el que implica també que han de comprar el tortell a una botiga especialitzada. Això sí, rei i fava en tenen igual.